A mi m'has fet pensar, Javi, en 3 o 4 coses, no sé si el meu micròfon se sent ja, m'has fet pensar en 3 o 4 coses que m'anava apuntant. Fa una setmana entrevistava a la ràdio a un emprenedor que ha creat una startup que es diu Idoben, un cardiòleg de Madrid, que ja està en el CAR de Madrid, de fet ara està en excedència per fer aquesta startup, i una de les característiques és que ell demana a tothom, a qui li monitoritza el cor, que et doni els seus batecs. I ha estat aplaudit per la Comissió Europea per dir que era una molt bona iniciativa el fet de poder donar els teus batecs també i que els algoritmes n'aprenguin en positiu. El tema del GDPR, la llei europea aquesta que inicialment es va criticar, també després hem vist com Tim Cook, Apple, Satya Nadella, Microsoft i tots han dit tant de bon tinguéssim un als Estats Units. Vull dir que al final aquestes coses passen. I quan parlaves de les dades, que avui sembla només parlem de les dades, que per cert ens ho ha deixat molt alt perquè hi ha hagut un moment que el Javi ha dit ja acabo i darrere meu algú ha dit no. I dic, home, espero que no ho deixem tan diguéssim que ho aguantem amb aquest nivell del Javi, perquè després ja vindran els cafès, però ens heu d'aguantar una miqueta més. Una de les coses que deia de les dades i que explico a vegades a classe als alumnes quan parlem d'aquests temes és aquell experiment que segur que el Javi sap de sobres i la majoria de vosaltres, que és aquell supermercat americà conegut, una cadena important, que gràcies a aquestes targetes de fidelització, que no sé encara per què serveixen, però que algun dia ens donaran alguna cosa, va poder pronosticar abans d'hora quan les dones estaven embarassades, abans que elles ho sabessin, per un canvi de patrons en massa, diguéssim, i perquè compraven aquella petita cosa que 9 mesos després feia que veiessin que també compraven bolquers. També vam veure que els homes compraven els bolquers els divendres i els compraven acompanyats d'un paquet de cerveses. Vull dir que les dades també ens donen informació important. Bé, ara sí, anem seriosament al que avui ens ocupa, perquè avui parlem d'interoperabilitat, parlem d'aquesta capacitat d'intercanviar dades, dels sistemes d'informació que han de fer possible aquest intercanvi de dades. Parlem, i hem sentit ja coses molt interessants, hem sentit a la Cebes Jama dient que això és molt fàcil de veure, per exemple, amb el sector de la salut, i d'aquí en sabeu bé d'aquest tema. En medicina és fàcil entendre que si un metge té un pacient a consulta o sobre la taula d'operacions, encertarà més èxit si sap tot el seu historial que si va cegues, que si ha de començar a esbrinar què li pot haver passat a aquesta persona. I amb això, d'alguna manera, és el mateix que passa amb els serveis socials. El Javi també explicava, i tots segurament ho direm i ens omplirem la boca, que això de ser people-centric, que és una cosa que està molt de moda. Tenim unes tendències una mica pijas d'anar-nos posant paraules estupendes, ara és people-centric. Llavors, si això ho complim, serà una paraula que ens haurà ajudat a ser millors i a fer-ho millor, i tant de bo que sigui així. Estic segur que els nostres convidats així ho veuen i ens explicareu tots en quin punt estem i si realment és people-centric, i em encuriosia, i després els donaré als nostres convidats el que deia el Javi, que potser hem de repensar i crear noves institucions o organitzacions perquè les que tenim no estan preparades. Tenint en compte que tinc aquí gent representant algunes institucions, he pensat a veure què ens diuen, a veure si ells ho senten així o no, perquè serà interessant saber-ho. A mi m'agradaria que això no fos una entrevista amb 4 persones, sinó que fos un debat i que, per tant, jo parli poc, ja he parlat massa, tot el que havia de parlar amb tot el dia, i, per tant, que ho feu vosaltres. Deixeu que us presenti a la senyora Meritxell Benedí, que és directora de Serveis Socials del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, a la senyora Sònia Fuertes, comissionada d'Acció Social de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Josué Sallent, director de la Fundació TIC Salut i Social, i el senyor Xavier Trabado, vocal de la taula del tercer sector. A mi m'agradaria, per començar, que cadascun de vosaltres ens digués en 1 minut o 2 minuts, fes un petit plantejament de en quin punt esteu i com veieu tot el que estem debatent aquest matí, i després ja passarem al debat, i al final de la sessió, si tenim prou temps i no ens ataca massa les ganes del croissant i del cafè, que podeu fer alguna pregunta també als nostres convidats. Senyora Benedí, com vulgui. Mira, nosaltres al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, suposo que el secretari general ja ho haurà comentat, perquè com que tinc aquest problema de que no visc a Barcelona, he arribat tard i no m'he pogut sentir, però estic segura que us ha explicat que estem en el procés de fer un pas més enllà la transformació digital al departament, i és una qüestió que per nosaltres és molt rellevant. De fet, en el debat que estem duent a terme ara, el Pla Estratègic de Serveis Socials, una de les palanques de transformació, de les 5 palanques de transformació que proposem, una és el coneixement, o que el sistema de serveis socials pugui prendre decisions basades en l'evidència, i aquí el coneixement, la recerca, la innovació, els sistemes d'informació tenen un paper fonamental.
jo sempre, la gent que ja m'heu sentit parlar moltes vegades, ja m'haureu sentit més d'una vegada, els sistemes d'informació per si sols no transformen res, perquè per si sols, de fet, poden reproduir desigualtats. Per tant, sistemes d'informació sí, però que ataquin els biaixos i ataquin les desigualtats estructurals i posats al servei de les persones i de les institucions. Per nosaltres és una qüestió molt rellevant, hem fet una inversió, estem fent una inversió important en relació a sistemes d'informació perquè la situació era força precària i esperem a més en els propers mesos donar resultats en relació a la construcció d'uns sistemes d'informació que puguin ser més estructurats i més forts i que permetin a les professionals recollir informació. Tu has dit ara, no? Tu parlaves de la necessitat de la informació dels professionals per prendre decisions, això és fonamental, però no és només tenir la informació sinó estructurar-la i que les professions tinguin la tradició i les eines per poder recollir el coneixement. El sistema de serveis socials genera molta informació però no l'estructura i no la recull, per tant la utilitza poc o molt menys el que ens agradaria per millorar la pràctica de les professionals i l'atenció a les persones. I després has dit una cosa que també és rellevant, que és aquesta atenció central a les persones, posar la persona al centre i deixar de veure usuaris i utilitzar una paraula que no ens agrada gaire, és el sector social, que és el de client, però si pensem en les persones o en les persones que venen al sistema com a clients, potser veurem com podem millorar l'atenció. Però bueno, és un debat. Sí, ara seguim. Anem a fer aquesta petita primera pinzellada. Senyora Fuertes. Sí, nosaltres, jo penso que ja s'ha dit a la inauguració, estem en un moment també d'innovar, de provar molts sistemes, d'establir proves pilot, però jo diria que a nivell conceptual que estem en un moment on ens plantegem diversos interrogants. El primer fonamental és que la tecnologia no és neutra. I aquest és el primer interrogant que penso que tenim la responsabilitat des de les polítiques públiques d'ubicar en primer lloc i en primera instància, perquè evidentment ens preocupa predir per poder operar, per poder transformar, però ens preocupa també que l'estandardització de processos deixi la persona pel camí. I aquest és un tema per nosaltres clau. L'altre tema que és clau és la governança en la interoperabilitat de les dades, de qui són les dades, som capaços de compartir les dades, som capaços de generar col·lectivament un saber i un aprenentatge i de fer-ho de manera generosa. I jo crec que aquests són dos dels interrogants que travessen tot el que estem fent. Podríem parlar de més coses, si finalment nosaltres, com deia ara la Meritxell, la informació no significa coneixement. En parlarem, I tant. Com passem de la informació amb el coneixement o com fem que finalment l'ús d'aquestes eines permeti apoderar les persones i les comunitats, que hauria de ser una de les finalitats clau que pensem que ha d'orientar tot el procés. Senyor Sallent. Jo destacar diversos gorros que portem a la Fundació. Nosaltres, d'una banda, portem l'Oficina d'Estàndards i Interoperabilitat del Departament de Salut. Per tant, tot el que és la interoperabilitat de sistemes i l'establiment d'estàndards perquè les dades puguin circular, nosaltres en som els responsables. Estem treballant també des de ja fa un cert temps amb el Departament d'Afers Socials per intentar estandarditzar, igual com ho tenim en salut, tota la terminologia i les dades en l'àmbit social. Per tant, tenim aquesta vessant. Una altra és que des de l'entrada en vigor del darrer reglament de protecció de dades som els DPDs de l'àmbit de salut, gestionem no la protecció de dades però sí els drets dels ciutadans sobre 36 entitats, moltes d'elles de recerca. Per tant, tenim el gorro d'estandardització, el de protecció dels drets dels ciutadans i a l'hora d'innovar amb l'ús de dades. I estem també treballant en de quina manera hem d'organitzar l'ús de les dades, en aquest cas en l'àmbit de salut. Per tant, portem diversos gorros. He fet una pregunta de, escolta, necessitem noves institucions? La resposta per mi és sí. És a dir, tot el sistema que hem muntat és un sistema, diguem-ho així, predada, i el que hem de veure és de quina manera som capaços de fer-ho. Deixem-ho aquí, perquè si ara ho debatem tots. Sí, per suposat. Perquè em sembla interessant aquest punt i arrencarem per el que ens convidava el senyor Creus, justament d'entrar aquí, com ho hem de fer això, perquè sembla que estem adaptant el passat al present en pedaços en comptes de reinventar-lo, diguéssim, però en parlem. Senyor Travado. Sí, gràcies. Bé, ens convidaves una mica a fer una mica estat de situació, no? On estem. Jo us diria que
si comparem amb el sector de l'empresa, per entendre'ns, crec que estem anys llum. I alguna xifra ho posa sobre la taula, és a dir, en el sistema salut, que és on el públic inverteix més en tecnologia, les dades que vaig trobar fa un any era que era al voltant de 700 milions d'euros a l'any. Només un banc dels grans s'aproxima a aquesta xifra. Això ens dona una idea d'on estem en relació a l'ús de les dades i la tecnologia en la gestió de lo públic. I això fa dècades que aquest endarreriment hi és, no? Per tant, jo crec que una de les primeres reflexions que hem de fer és que necessitem un canvi de dimensió en quant a la inversió. O sigui, està molt bé tot el que ens heu apuntat les administracions i està molt bé que anem en aquesta direcció, però si anem a aquest ritme, diguéssim, anirem molt lents. Una mica el concepte de que necessitem un canvi en la dimensió de la inversió jo crec que és molt, molt important, perquè és que si no, no ens en sortim, perquè a més tota la inversió que fa el mercat ja sabem que genera precarietat, vull dir, canvis molt ràpids, o sigui, una societat molt líquida, i el públic s'està trobant sense instruments per reequilibrar aquestes diferències que genera el mercat. I alhora el públic, si s'hi posa, té capacitat de transformar. La Mazzucato, diguéssim, ho està fent a nivell europeu, i el públic té una capacitat d'atracció brutal, però clar, ha de ser una aposta política decidida. Per tant, jo crec que és el primer missatge que us volia dir. I en concret, en relació al sector, doncs la veritat és que tenim entitats molt grosses que tenen capacitat d'invertir en tecnologia, però també tenim moltes entitats, diguéssim, que no són tan grosses i que tenen dificultats notables, per no dir pràcticament absolutes, en relació a entrar en el món de la tecnologia i de l'ús de les dades. Per tant, també necessitem disposar de recursos perquè totes les entitats, tant les grans com les petites, puguin fer aquest recorregut. Perfecte, els agraeixo aquesta primera intervenció. Ara ho intentarem fer una mica més àgil i més dinàmic i per tant abordar els diferents temes que ens han anat posant les diferents persones que han passat per aquí aquest matí i alguns altres temes, com deia la senyora Fuertes, que també abordarem. La primera és la que començava a respondre el senyor Sallent. Hem de crear, diguéssim, uns nous òrgans, entitats, institucions per vetllar perquè tota aquesta operabilitat, interoperabilitat, aquesta compartició de dades passi, perquè aquest repte que tenim en el segle XXI sigui possible, o amb el que teniu, diguéssim, els diferents, ja és suficient. El senyor Sallent deia que sens dubte s'ha de començar creant de nou. Sí, us poso tres àmbits que fa uns anys no existien i que ara els tenim. En el moment en què ens dediquem, jo crec que és indiscutible, aquí ja ho hem parlat abastament, el tema de les dades, de l'ús, tot això. En el moment en què les tenim allà, tenim primer el tema de la protecció de les dades, el tema de la privacitat de les dades, és a dir, què es fa amb elles, i després un àmbit que en el cas de la recerca mèdica està molt clar, però que en els altres no, que és el de l'ètica. És a dir, qualsevol projecte de recerca en el món de salut passa per un comitè d'ètica. El que proposem és que qualsevol projecte que vagi lligat a Big Data o intel·ligència artificial hagi de passar també per un comitè d'ètica. L'exemple d'aquests dies que ha sortit molt de l'INE, de l'ús que avui comença. Avui us estan començant a rastrejar, vol dir, però ja ho feien, vull dir que ara, diguéssim... És a dir, ara ens ho diuen. Ara ens ho diuen. En aquest cas, primer, estem convençuts des de la Fundació que és absolutament il·legal, perquè depassa de molt les necessitats estadístiques, es fa sense consentiment informat, i això de rastrejar és una dada personal, ho diuen els jutjats, de tant en tant diuen coses interessants, i una d'elles és que forma part de les dades personals. Llavors, qui decideix que aquest ús, és a dir, què es fa amb les dades, en aquest cas, del meu mòbil? Qui les guarda? Com es guarden? Per quins usos és ètic i per quins no és ètic? No ho poden fer ni els operadors ni ho pot fer l'usuari, el govern, sinó que, per exemple, a Finlàndia això s'ha creat, és a dir, tens comitès d'ètica que es dediquen a vetllar per tots aquests estudis. En el moment en què fem servir algoritmes per àmbits socials, algú ha de vetllar, no perquè l'algoritme estigui ben programat, que també, sinó que l'ètica que hi hagi al darrere sigui una o sigui una altra. Sí, per això a mi m'interessa molt també el que deia la Sònia, no? És a dir,
La tecnologia no és neutra, no? Pensar-nos que la tecnologia és neutra i per si sola ens canviarà la vida i serà la solució a tots els problemes, en aquest cas el sistema de serveis socials és un error, no? Perquè pot reproduir desigualtats i pot accentuar biaixos. Els algoritmes no són neutres, poden estar ben programats però no són neutres, perquè, i això és una qüestió que jo també repeteixo sovint, i hi ha gent que em fa broma, no? Qui fa l'algoritme és un home blanc heterosexual de classe mitjana, per tant no veurà determinades coses i no ho podrà incloure en l'algoritme, no? Llavors necessitem aquests espais, no? Comitès d'ètica o més enllà, o més, no? Fins i tot revisar la formació base de les carreres, no? De tecnòlogues, no? Tecnològiques, per poder incorporar aquestes qüestions que afecten a això, al nus del que estem debatent ara, no? Qui fa què i en nom de què, no? I per tant on resideix el poder, com el redistribuïm i a qui beneficia, no? Això per mi és absolutament rellevant quan parlem de sistemes d'informació, que sí, són absolutament necessaris, però alerta, perquè posar-los per si sols no canviaran res, al contrari, poden reproduir desigualtat. Senyora Fuertes, ara ens dona el seu punt de vista. El recordo, la primera pregunta era si necessitem noves institucions. Vull dir que ara ens obrirem els algoritmes i parlem de tot això. Respongui si vol el que tenia previst, però vull dir, m'interessaria saber si estem preparats o si hem de crear una nova institució perquè això passi. A veure, jo no sé si és una nova institució, però que els espais que haurien de tenir com a objecte la reflexió ètica al voltant d'això són necessaris, això és evident, no? Jo crec que fins i tot parlem de la capacitat predictiva i a vegades, i no és l'objecte d'avui, però l'hem de tenir en compte, també hi ha una capacitat moldejadora de conductes i comportaments, no? Pel que fa a l'ús de la tecnologia, i per tant hem de poder fer aquesta reflexió, i hem de poder fer aquesta reflexió també, la vinculo amb tres temes ràpids. D'una banda, que per exemple en acció social, en política social, sovint és difícil trobar uns perfils que siguin híbrids, que tinguin coneixement tecnològic i coneixement del tema social, i això dificulta un apropament més del tema social. L'altra qüestió és la qüestió del propi ciutadà-ciutadana en el segle XXI, que dona les seves dades sovint sabent, no, el joc aquest, no, de com seràs tu quan siguis vell, no, i li estàs donant el reconeixement facial i ho estàs acceptant. Jo crec que apoderar les persones també perquè posin límits i reivindiquin també el que té a veure amb la democràcia, que és el respecte a la privacitat i a la individualitat, és clau. I després el que es deia ara, no? Que això, el fer confluir aquesta reflexió ètica amb aquests coneixements té a veure també amb una nova cultura dels professionals de l'acció social. I penso que estem en el trànsit cap a això, perquè fins ara, o fins fa 20 anys, el que utilitzàvem era molt més artesanal, no? I ara estem en un altre punt. Diu una nova cultura, a mi m'agradaria preguntar-li al senyor Treballador si aquesta nova cultura, és que a vegades tinc la sensació que exigim molt a la gent. És a dir, la gent entén que quan fan servir el FaceApp o quan fan servir qualsevol aplicació estan donant una sèrie de dades. Ara, de l'INE, no? Que el senyor Sallent deia, sí, tots ho hem sentit, ho hem llegit, però vaja, sembla que ens molesti quan ens ho roben, diguéssim, més a prop, però porten tota la vida, des de fa molts anys, 2004 Facebook, 2006 Twitter, 2010 Instagram, i van sumant, diguéssim, que Facebook amb el seu entorn té 2.300 o 2.400 milions de persones connectades mensualment robant-nos, i és allò de sempre el acceptar, no? Els terms and conditions. Algú s'ha llegit? Algú de la sala s'ha llegit aquella parrafada? No ho dic perquè com volem estar informats, algú s'ha llegit allò, perquè ens han dit que hem venut el periquito a la mare i el cotxe, però que ja ens ho trauran, diguéssim. Però sí, acceptar perquè ho volíem fer servir. Aleshores, el problema no és de cultura de tots, perquè no sé si al final des de l'administració us estem demanant que actueu una mica com uns déus, entre cometes, vull dir, una gent que ha de fer un món millor, però els de baix no l'han entès. Sí, però les administracions són responsables. Absolutament, però també d'educar i de fer entendre el que passa. Però som responsables. Absolutament. És a dir, ostres... No, ara vindré per vosaltres, diguéssim, però... No, però vine, perquè és que aquest és el nostre paper. De fet, quan el Xavier deia, no, cal inversió, no? Cal inversió quan com a país, per exemple, prioritzem que el sistema català de serveis socials i, per tant, els sistemes d'informació i el sistema català de serveis socials són una prioritat, més que determinades prioritats pressupostàries, no? És a dir, clar, vine. Perquè el debat és aquest. Però com arribem a la gent, també? És la nostra obligació. Ostres, doncs, no sé, ara aquí una llista no em sortirà, però... Potser caldria una part d'educació i de fer arribar tots aquests missatges. Sí, però jo quan diem educació, a mi jo sempre tremolo, perquè llavors li deleguem a l'escola coses que ens pertoquen a tota la societat, no? I com que jo crec que
com que la meva formació a base és historiadora i jo crec que aquí hi ha la multicausalitat explica moltes coses, doncs jo no deixaria només en l'educació. Jo no anava tant aquí, em referia més, i aviam què en pensa el senyor Rabado, a una educació, per exemple, de les institucions, per la manera com es pot arribar als usuaris finals, a la societat, per mitjà de l'exemple de la transparència, de la confiança, de la governança, que ells puguin marcar un camí que a vegades no els fem arribar. No sé com ho veieu. Sí, a veure, diverses coses, no? Amb educació podem fer moltes coses. De fet, per exemple, Finlàndia, que en el seu pla estratègic digital té com a missió, perquè jo crec que el concepte de missió és molt important, ser l'administració que millor servei dona de tot el món, s'ha marcat aquesta missió i pensa utilitzar la tecnologia i la intel·ligència artificial per aconseguir aquest objectiu de servei a la societat. Per exemple, tenen un pla de formació de tota la població, ja no és l'escola, és a dir, tot un sistema de formació que han muntat online perquè la gent sàpiga el que és la intel·ligència artificial i pugui ser conscient de què és aquest tema, què suposa, quins riscos hi ha i pugui tenir un rol més actiu. Jo, en quant a les institucions que comentaves, segur que haurem de fer una reflexió amb això, però jo crec que el públic té molts mecanismes ja d'acotar riscos. De fet, fa no sé quants anys, ja no recordo, hi va haver un conseller que va posar en marxa un pla de dades en salut i el Parlament se'l va bolcar. No sé si va ser molt adequat per accelerar el procés, però va ser així. Vull dir, per tant, el públic té ja molts mecanismes de control. En canvi, el que crec que sí que ens haurem de dotar són mecanismes perquè puguem utilitzar les dades privades de les empreses per la gestió pública. Això sí que em sembla molt rellevant. Ho comentava el Josep, per exemple, en pobresa energètica. O sigui, saber si el consum d'una llar on hi viu algú segueix uns ratis adequats que el situïn per sota del llindar de pobresa energètica és que hauria de ser online, sempre i quan tinguem accés a la informació de l'empresa elèctrica. Per tant, jo crec que aquí, no sé si són institucions, sinó que en aquest cas és legislació, sí que ens haurem de dotar de la capacitat de que el públic pugui disposar, evidentment amb totes les garanties d'anonimitat, etc., del bé comú que suposen les dades que generen les empreses i que estan treballant en un espai determinat físic i que siguem capaços de proveir serveis en base a aquesta informació. Em sembla que vas a tocar un tema important perquè les tres persones al costat teu han aixecat la mà. La senyora Fuertes la primera, seient. No, a veure, jo d'entrada una qüestió pel que fa i sortia també abans, jo crec que efectivament el lideratge no pot ser de les empreses privades perquè, clar, els interessos sovint es barregen amb el que nosaltres o amb el que en Xavier deia que ha de ser la cerca del bé comú i per tant hi ha d'haver un lideratge de lo públic en aquest sentit. Jo crec que, reprenent el que s'explicava, el que es comentava de com donar eines a la ciutadania, com transformar models, jo crec que hi ha maneres de transformar models mitjançant tecnologies com per exemple abans s'ha parlat del simulador d'ajuts, per posar un exemple. Simulador d'ajuts que et permet que tu accedeixis i puguis fer una simulació si tens dret a algun ajut o no, té molts efectes, o sigui, des de la vessant de contribuir a rebaixar la qüestió de l'estigma, perquè tu com a ciutadana accedeixes aquí i veus si pots tenir accés a un ajut o no, normalitza tot això i t'empodera també perquè no has d'anar a explicar-li a ningú segons què. Potser després sí que has d'anar a explicar-li a algú, però d'entrada tu ja fas la primera teva simulació. O els projectes de governança compartida i d'interoperabilitat social, on diem, aquí hi ha l'administració, però també poden haver les entitats, cerquem espais conjunts. Jo crec que això també fa una certa tasca d'educació, de canvi cultural, de projectar la qüestió de les dades al servei de la comunitat i al servei de la persona, perquè jo diria que són les dues qüestions. Sí, en diversos àmbits. La primera és, els primers que hem de ser interoperables és la pròpia administració. I ho són? Aquesta era la pregunta abans. Ja es parlen, ja s'entreguen coses, diguéssim. Val a dir que en l'àmbit social i salut, a l'Ajuntament de Barcelona, sí que hi ha no un intercanvi, sinó una visualització d'informació entre la història clínica i la història social, i ho faig entre cometes perquè jo crec que un dels problemes que tenim és que, igual com tenim una història clínica compartida que està estandarditzada no només a nivell català sinó espanyol i europeu, això a nivell social no ho tenim, i aquest és el primer problema que tenim. Els tenim aquí, perquè no parlen i es posen d'acord fent el cafè o alguna cosa. Si fos tan fàcil ja estaria, perquè aquí jo crec que... I què necessitem? Doncs mira, necessitem
Sense explicar-vos interioritats, molt interioritats. No, tot no ho volem saber. No, hi ha una qüestió, en relació a la història social, i aquí la responsabilitat és meva, de la meva direcció general i del departament. Hi ha una qüestió, és primer la desinversió, les polítiques d'austeritat i la desinversió en sistemes d'informació social dels últims 10 anys. Han estat molt dures pel departament i fan que hi hagi sistemes que els propis sistemes d'informació al departament no es parlin. Nosaltres tenim el pla de transformació digital que fa que ho estem construint, però clar, no podem construir-ho tot de cop, sinó que estem construint parts perquè es puguin parlar. En 6, 7, 8 mesos hi haurà resultats molt visibles que us explicarem a tothom, però aquest és un procés, revertir 10 anys de desinversió no s'acaba en 2 dies. Doni'ns una pista d'això. Una qüestió. Aquí ja et dic, és a dir, l'acord, l'horitzó és compartit, i és tan compartit que en el Pla d'Atenció Integrada Social i Sanitària, una de les comissions que hi ha, un dels temes de treball prioritaris són els sistemes d'informació, és tan compartit que en el Pla Estratègic de Serveis Socials parlem d'això, és tan compartit que cada vegada que podem ho diem. Ara bé, una cosa és la nostra voluntat i l'altra cosa és desencallar els poders fàctics o els canvis culturals, els canvis organitzatius. No és una qüestió tecnològica, que no ho és. És política? És mental. Política no ho és, perquè la prioritat política hi és, tant des del Departament de Salut o el Departament de Treball, Afers Socials de Famílies o el Departament d'Educació, perquè l'atenció integrada o la compartició d'informació no és només entre els sistemes de salut i de serveis socials, sinó en tots els sistemes públics per part del sistema de serveis socials. Nosaltres interoperem o interactuem amb el sistema d'educació, de justícia, d'habitatge, de treball, etc. No és una qüestió política, no és una qüestió tecnològica, és una qüestió d'aconseguir fer els canvis que permetin que persones que han de fer determinades coses les puguin fer. I de vegades diem... Però això és molt eteri. No, se li diu Sir Humphrey. Ara, gràcies. És a dir, tu no ho pots dir, jo sí. És a dir, el problema que tenim en el govern, i entenc que l'Ajuntament o la Diputació o el Consell Comarcal, a qualsevol administració, és aquella crosta imperceptible en el mig refractària a qualsevol canvi. A les empreses, i vinc del sector privat, a les empreses també passa, Llavors tu pots agafar, és a dir, tu pots des de la vessant política et pots posar d'acord i dir hem d'anar cap allà, mai no et trobaràs ningú que et digui que no, per suposat. Exacte, mai. Però sempre hi ha alguna cosa que fa... Algun informe que falta. La pòlissa de los huerfanitos del cuerpo, no sé què, sempre et falta alguna cosa. Mira, deixa'm fer una cosa, el senyor Travado, que no està, diguéssim, implicat en aquest sentit ara mateix. Com ho veu des de fora? Ho dic per fer una mica de veu... No, a veure, jo insisteixo en el que he dit abans, o sigui, la Meritxell apunta ara que hi ha un endarreriment de 10 anys. No és de 10 anys, és de 50 anys. Bueno, també. O sigui, els bancs, torno a l'exemple, si voleu, d'un sector que tothom coneix, als anys 80 ja estaven amb el teleprocés, ja estaven. No, però jo parlo Xavier, perdona, deixa'm corregir-te, és una desinversió, és a dir, el Departament de... Quan era el Departament de Benestar i Família ja tenia sistemes d'informació, però hi ha hagut desinversió. El Departament de Salut, per exemple, ha invertit desenes de milions d'euros cada any en sistemes d'informació, i el nostre departament no. I a més, amb una organització del propi sistema de serveis socials molt atomitzada. Que sí. Però torno a l'exemple, és a dir, un dels grans bancs que hi ha a Espanya, que és una multinacional i tal, el seu conseller delegat ve del món digital. És com si el president de la Generalitat, per entendre'ns, vingués, l'haguessin posat allà perquè té una capacitat especial de transformar el país amb lo digital. És que és això. Saps? Vull dir, aleshores, evidentment que és difícil, evidentment que hi ha crostes i evidentment que hi ha, diguéssim, dinàmiques de dècades que la gent no està abassada, i el propi sector segurament és el primer a treballar amb la tecnologia per transformar i millorar els seus serveis i atendre millor les persones. Ara, això jo crec que només ho podem trencar amb decisió política. Però això no és el que deia, perdó, i ara li demano a la senyora Fuertes, el que ens deia el Javier Creus, de que si no creem noves institucions, la crosta la tenim aquí, diguéssim, que potser cal crear una nova que tiri, que faci de transatlàntic, que empenyi, o no es pot, no ho sé, jo no estic a dir. No, jo penso que, bueno, podria ser una manera de fer-ho, no? Si també, jo crec que estem parlant moltes coses alhora perquè possiblement totes formen part d'aquest tema, no? Des de la pròpia resistència al canvi d'algunes institucions que més tenen en els seus objectius ser garantistes i vetllar per l'equitat, i que també, vull dir, s'ha de tenir en compte, perquè a vegades quan volem innovar hem de trobar l'espai o l'escletxa per poder innovar sense que allò s'interpreti com que no estem sent garantistes. La pròpia interoperabilitat, per definició,
té diverses vessants, des de la semàntica del llenguatge, la conservació de la informació, la qüestió dels processos, la qüestió tècnica, vull dir que al final també, quan volem aterrar tot això, hem de tenir en compte diversos nivells. No? I després jo crec que en l'àmbit social, i això seria un altre tema que seria objecte d'un altre debat, però jo crec que totes nosaltres veiem l'oportunitat d'avançar cap a una integració social i sanitària o cap a una millor manera de trasbassar informació i compartir-la amb el món educatiu, per exemple, però en el cas concret de la integració social i sanitària a vegades hi ha resistències que venen donades perquè aquesta integració a vegades és més colonització o subordinació que complementarietat. I per tant, quan estàs fent històries clíniques i socials alhora, t'hi trobes que sovint els permisos, i s'han de compatibilitzar bé amb la privacitat de la persona, però els permisos que es poden tenir del món sanitari són molt amplis i dels professionals socials és que puguin veure no sé què. I això dificulta també, o sigui, la generositat del diàleg interdisciplinari no la tenim tampoc ben treballada i l'àmbit social en aquest sentit hem de fer tot un recorregut. Aquí tenim un àmbit, és a dir, no dic que això no passi, però hi ha dos aspectes a tenir en compte. Un és el concepte que la privacitat en salut sol ser més forta que la privacitat en social, però això ens passa, parlo com a DPD, és a dir, els problemes que tenim de que un metge no pot mirar la història clínica d'un pacient que no sigui el seu. I per tant, aquí hi ha una cosa important, i l'altra, i ens hi estem trobant, és que el llenguatge mèdic està pensat pels metges i infermeres, i que per tant els simples mortals, quan ens arriba segons quina informació, no entenem un borrall. I això implica també un canvi de llenguatge. Aquest concepte de colonització, que és veritat que el notes, jo el veig a l'inrevés, un cert complex d'inferioritat. També pot ser, sí. Llavors, jo crec que els treballadors de l'àmbit social s'han de reivindicar i tenir orgull de la seva feina i de la bona feina feta. Però hi ha una qüestió aquí que per mi és estructural, i sempre que tinc ocasió ho explico. El sistema de salut és un sistema universal de cobertura global que tothom sap el que fa i tothom vol utilitzar. El sistema de serveis socials és un sistema universal, no és de cobertura global, estem atenent a 2 milions i mig de persones, ningú sap el que fa, de vegades persones que treballen al sistema no saben el que fa i ningú el vol utilitzar perquè hi ha un estigma. L'estigma és en el pobreta desgraciadeta, que no et passi a tu, és a dir, la pobresa i l'exclusió social, o des de l'aprovació de la llei de dependència a les persones en situació de dependència. I com que ens dediquem a allò, ens dediquem a la cura, ens dediquem a l'autonomia personal, ens dediquem a l'empoderament, que és allò que el patriarcat ens assigna a les dones, el gènere femení, té tan poc valor i tan poc prestigi social, de fet, té tan poc valor que ho regalem de mitjana 2 hores, aquí companyes totes, 2 hores al dia, diu l'IDESCAT, 2 hores de cura als ascendents i en gestió de la llar cada dia, et regalem 2 hores. Això és invisible, allò que regales no es veu i a més no té valor, i com que no té valor, no té prestigi social, hi ha colonització, sí, hi ha sentiment d'inferioritat, també, però hi ha una qüestió estructural que hem de canviar i ens proposem canviar, que és quin és el valor social del sistema de serveis socials, perquè això, prestigiar la cura, quan parlem d'economia de la cura, quan parlem de prestigiar la cura parlem d'això, i jo crec que no hem de deixar de banda. Ara bé, en relació al que, torno, perquè ara me n'he anat molt, estem parlant d'un canvi organitzatiu, i els canvis organitzatius són delicats i s'han d'acompanyar, i tu pots tibar una organització des d'un lloc, però per molta raó que tinguis, per molt bé que ho facis, per molta prioritat que tinguis, com no tibis l'organització, no sàpigues tibar per on l'has de tibar, l'organització no canvia. A risc de trencar-se, perquè jo això ho dic molt sovint, o sigui, si el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, pel que fa al Sistema Català de Serveis Socials, no canvia determinades coses, ja podem plegar. O sigui, a risc de trencar-nos ens hem de moure. Ara, és molt més lent del que ens agradaria. Molt més lent, ara anem al senyor Trobador. 6-7 mesos ens ha dit que passava alguna cosa, ens ha deixat un titular sense saber-ne massa. És que li tocarà al conseller dir-ho quan toqui, no? Alguna cosa ens podria deixar anar, perquè si veuríem si es compleix. Un spoiler. Abans d'anar al senyor Trobador, només li volia preguntar a la senyora Fuertes si d'alguna manera què li demanaria vostè, o des de l'Ajuntament o la Generalitat, per intentar que d'aquí 6-7 mesos tinguem alguna cosa més, diguéssim?
No, jo crec que... Pobra Sònia. Sí, clar. No posis amb aquest compte. No, nosaltres demanem i col·laborem perquè penso que compartim la necessitat d'una transformació que ha de travessar el sistema. I avui estem parlant d'una part molt necessària perquè ens ha de permetre avançar cap aquí, però jo crec que quan estem parlant darrerament d'un pla estratègic de serveis socials, que això compet més a la Generalitat, el que estem parlant és de que tots coincidim amb una necessitat de que hem de realment repensar en la línia que s'assenyalava ara, dels serveis socials, com no quelcom que és allò on van les persones, sinó quelcom on tothom hi ha de poder accedir, s'ha de poder normalitzar i s'ha de conèixer d'una altra manera. Llavors, el que demanem també és velocitat. Jo crec que la nostra funció des de l'administració local és demanar velocitat i promoure dinàmicament que aquest canvi sigui possible. Sí, no, apuntar, lligo amb el que deies abans de les institucions. No és ben una institució, però jo crec que també la responsabilitat que tenim des de la societat civil i les entitats que les representem és també ser molt més exigents amb que les administracions utilitzin les dades. I que les decisions que es prenguin ja siguin de planificació o de seguiment o avaluació de serveis estiguin sempre apalancades amb dades. Jo us poso un exemple. Nosaltres represento aquí a la Federació Salut Mental Catalunya. Fa 4 anys que estem intentant perseguir un projecte perquè sabeu que hi ha el tema del TDAH, dels nens que tenen TDAH, hi ha molta diversitat en l'atenció als TDAH, per entendre'ns-hi ràpid. Hi ha metges que pensen que se'ls ha de medicar molt i hi ha metges que diuen que no s'ha de medicar res. I les famílies van de crani entre aquests moviments professionals. Nosaltres diem, escolta, volem fer un projecte de recerca que posi sobre la taula en els diferents territoris que hi ha diferents línies d'atenció quins resultats tenen aquests infants, per exemple, a l'escola. Això seria relativament fàcil, si tinguéssim les dades que serien 6 mesos aquest projecte, i això hauria d'alimentar i ajudaria a transformar el servei d'atenció en salut mental als infants d'aquest país. Aleshores, hem de pressionar, hem de continuar pressionant perquè això sigui la realitat, i si no hi ha les dades que es busquin, i si no estan interoperades que s'interoperin, però hem d'exigir des d'aquest punt de vista, i nosaltres ser molt més crítics amb nosaltres mateixos i treballar també en aquest àmbit on estem també amb grans mancances. Entrem, si us sembla, amb les dades. Ara estem una mica analitzant a quin punt estem i què necessitem o com ho hem de fer per canviar, però entrem amb les dades. Ens omplim la boca de parlar del Big Data, de les dades, sovint hauríem de potser parlar més del Good Data i no Big Data. Estem recollint bé les dades? Tenim, diguéssim, una estratègia de recol·lecció d'aquestes dades per després poder-les treballar i, diguéssim, mirant el bé comú, mirant per intentar prevenir abans d'intentar pal·liar situacions? En el sistema català de serveis socials estem en el camí de construir això. Ara no és... Ara tenim dades, ara generem molta informació, no la recollim en la seva totalitat, ni recollim la meitat de la informació que genera el sistema català de serveis socials, i no tenim capacitat de manera estructurada per generar aquests projectes. Ara, en el futur immediat, i tant, perquè estem avançant molt ràpidament. Estem introduint, per exemple, eines de cribatge estandarditzades a tota la primària de serveis socials. Això farà que puguem treballar en la segmentació de la població de manera uniforme a tot Catalunya. I, per tant, ens permetrà treballar en la diagnosi social i, per tant, en la previsió de recursos de manera més estructurada. Amb les dades, senyor Sallent, una pregunta més tècnica. Passa com amb la medicina, que avui en dia ja ens diuen que no hi ha diguéssim, malalts, no hi ha malalties sinó malalts. Podem anar, és a dir, pel fet de crear patrons en base a tota aquesta quantitat de dades, podem anar al detall per solucionar la vida de persones concretes o fem un dibuix general i més o menys que us vagi bé a tots? I aquí vaig als automatismes que abans parlava la senyora Fuertes. Aquí jo crec que al final el Big Data s'ha de transformar en el Small Data. Què vull dir? Jo puc recollir tota la informació que tingui, però a mi el que m'interessa al final és com allò es tradueix en la meva data, en el meu cas personal. Si no, si senzillament fem gestió estadística, home, doncs està molt bé des del punt de vista enciclopèdic. Algú farà algun article i serà molt mono. Però al final tot això o es tradueix en una solució per mi o malament. Però jo crec que aquest és l'objectiu final.
almenys en l'àmbit de salut social, jo crec que tothom té molt clar que l'objectiu final és millorar l'atenció que li donem a aquella persona i per tant és en aquella persona, en aquell pacient, en aquell ciutadà, i sempre es tradueix en això. En altres entorns ho dubto, perquè quan en fas un ús també perquè quan en fas un ús, diguem-ho així, comercial, el que vols és vendre-li a aquella persona aquell producte, aquelles vacances, el que sigui. Per tant, sempre les dades les recullo en general, les tracto i després les convoluciono amb aquella persona. La publicitat programàtica ja ha demostrat que ens dispara, diguéssim, el mil·límetre. No, jo em referia més, i anant al que deia també la senyora Fuertes, als que en diuen els ADMS, els Automated Decision Making Systems, que és el fet de que tots aquests algoritmes en molts casos substitueixin la decisió d'una persona final per atinar correctament el que li cal. Hi ha un cas, per exemple, que em venia al cap, Arkansas, 2008, una noia que es deia Tawny Dobbs. Ella necessitava uns ajuts perquè era una persona dependent en cadira de rodes. L'Estat li havia assignat una persona, un ésser humà, 56 hores a la setmana. Quan el 2016 entren els ADMS, les decisions, diguéssim, algorítmiques, d'una forma menys humana, li atorguen 32, amb les problemàtiques que això li suposa. És a dir, estem mirant a la gent amb aquest detall perquè, com a mínim, qui tingui l'última paraula sigui una persona. Això en salut està claríssim. És a dir, no hi ha cap algoritme que decideixi el tractament. El que sí que fa és recomanar en el professional i li diu, escolta, amb un no sé quins percentatge de llonzes aquest tractament és millor. I estem veient que hi ha malalties que l'ull de la intel·ligència artificial l'encerta més que l'ull clínic del professional i per tant vull entendre, però el que et fan són recomanacions i tu decideixes. O sigui, el que no té sentit és que la màquina decideixi per tu i si ho ha de fer ha de passar abans un munt de cribatges, d'anàlisis i a més ha de ser absolutament públic. Per això va en compte, i això estem trobant que els algoritmes de deep learning que van aprenent, arriba un moment en què tu ets incapaç de seguir el raonament d'aquell algoritme. L'única cosa que veus és el resultat final i pots comprovar si el resultat final l'encerta o no. Sí, jo diverses coses al respecte. D'una banda, pel que feia a les dades, jo crec que cada cop tenim més dades, però és evident que no arribem perquè serveis socials tenim moltíssima gent que és allò que nosaltres en diem el non-take-up, o sigui, persones que tenen dret a determinades prestacions i no arriben. Per tant, aquí hi ha un tema que segurament el tema de les dades ens podria ajudar. Però tornant a aquest exemple, i estava pensant en un pilot que nosaltres fem des d'Innovació, que li diem pilot d'intel·ligència col·lectiva, que recull aquesta idea, que és mirar d'orientar el professional en base a 300.000 expedients analitzats. Llavors, en funció de la situació que tu t'hi trobes, aquest pilot el que fa és dir-te, bueno, doncs això pot anar per aquí o tu pots mirar de trametre aquest ajut, però al final això no pot ser automàtic. Hi ha d'haver la persona, sempre, perquè és impossible que totes les casuístiques les puguem col·locar com si fossin caselles perfectament ordenades. És impossible. Llavors hi ha d'haver un component humà que sigui qui finalment sigui qui està orientant el procés en una direcció o una altra. Jo crec que això és important. A més que insisteixo, en l'àmbit del sistema de serveis socials, el valor de les professionals del sistema és la promoció de la interacció, del vincle, l'autonomia personal. Un algoritme podrà preveure, podrà, per exemple, prescriure o orientar una prestació econòmica, tecnològica o de servei, o podrà preveure o predir quina podria ser l'evolució d'aquell cas. Ara, la intervenció de les professionals del sistema de serveis socials és la interacció, és el vincle, és l'autonomia personal, igual que el de les professions sanitàries és la salut de les persones. Això no ho pot fer cap màquina. No hi ha cap robot que pugui ajudar-te a tu en qualsevol etapa del teu cicle vital, a les teves necessitats vinculades a l'autonomia personal, materials o relacionals, en el teu vincle. Això no ho pot fer cap robot. O un robot pot ser una eina, igual que ho pot ser, no sé, una reunió o una sessió grupal. Ara bé, no hi ha tecnologia que substitueixi el que fan les professionals, que evidentment necessiten de la tecnologia per millorar el seu coneixement i per millorar la seva pràctica o per millorar l'avaluació, però en cap cas pot ser substituïda. Ara parlem dels algoritmes dins aquest viatge per les dades. Un tema que també
i pensava i em preocupa, és si les dades tenen classe social. No sé, senyor Travado, què en pensa? No, ho dic no per un motiu. Si preocupa a una certa part de la societat i una altra no es pot preocupar d'això o no, és a dir, com gestionem el tema de les dades? Perquè si ens fixem el que passa als Estats Units amb els data dividend, amb la manera com has de rebre en funció de les dades, hi ha gent que pot dir no, a mi no em paguin i no les dono, i una altra potser diu, bueno, doncs paguin perquè almenys menjaré. Les dades tenen classe social perquè també és un problema al que ens podem enfrontar. Sí, i tant que tenen classe social, no? I segurament des de diferents perspectives. Hi ha per una banda tot el tema de bretxa digital, que situa un col·lectiu important de la població fora de la capacitat d'utilitzar instruments digitals pel seu benefici individual a nivell de formació, d'evolució en el mercat laboral, etc. Vull dir que aquí ja hi ha una visió que podríem anomenar de classe, i després, evidentment, com ja s'ha apuntat en diferents moments de la jornada, els sistemes d'intel·ligència artificial es basen en dades. Les dades són històriques i, per tant, aquesta història acumula, diguéssim, situacions de classe que són evidents i prejudicis de tota mena. Per tant, està clar que està plenament imbricat la problemàtica de classe o d'exclusió social en l'àmbit de les dades des de diferents perspectives. Deien la senyora Benedí i la senyora Fuertes amb el tema. A veure, digue'm una cosa que no tingui classe social. Jo us he de preguntar, perquè jo l'estava buscant. I s'ha dit abans, és que fins i tot segons com es maneguin poden eixamplar la desigualtat, i més quan parlem de persones que a la seva història sovint el que els hem condemnat o els hem posat en circuits que no són de promoció social. Vull dir, no siguem també clars amb això i siguem molt curosos amb això, perquè efectivament el nivell de coneixement és diferent i a vegades té també a veure amb aquest recorregut institucional, on al final moltes persones el que han patit és una certa repetició i reiteració de dilacions, de professionals, això és així, i això genera un efecte, i no és el de l'empoderament, i ho sabem, per això parlem d'empoderament, no perquè diem no, sinó perquè sabem que aquest efecte de repetició i a més d'ubicar el subjecte perfectament ensinistrat es dona. I la desigualtat té aquests efectes. No, però en aquest sentit, digue'm, perdoni. No, que aquí jo us recomano un llibre, que us coneixeu, que és Matemàtiques de destrucció massiva, que és un llibre que només es dedica, és d'una persona, d'una dona que era programadora d'algoritmes, va començar en temes de banca, d'assegurances, tot això, i descriu com estan de fets els algoritmes i aquests biaixos de gènere, de raça, de tot això. Jo anava a preguntar això. Llavors, però és tot un recull que al final el llibre te'l deixes a mitges i dius, hosti, el deixo perquè em fotem malalt. Però veus exactament com aquests biaixos moltes vegades, malgrat que s'intenten fer sense biaixos, és a dir, per exemple, als Estats Units, quan posa l'exemple d'hipoteques, de la concessió d'hipoteques, tu en els algoritmes que fan servir els bancs no pots posar la raça, però en canvi sí que poses el districte postal. Per tant, ja està. Llavors, coses d'aquestes que diu, el districte postal és una cosa neutra. Diu, doncs neutra no té res. Doncs és un tros de llibre així, de veritat, i és lamentable. Però és que això us ho deia la senyora Benedí, que els algoritmes no són neutres. No, i a més el privilegi quan no el veus és que el gaudeixes. Llavors, clar, per molta bona voluntat que tinguis, per això la necessitat d'incorporar la diversitat en tots els equips, no només en l'àmbit de l'algoritme, sinó en totes les organitzacions, és a dir, la diversitat, i diversitats n'hi ha moltes, des de la teoria de les interseccionalitats, són absolutament necessàries per això que hem dit en reiterades ocasions avui, que la tecnologia per si sola no canvia res, al contrari, pot reproduir desigualtats i aprofundir-les. El problema és que, i pensant en una analogia, analògica a més, els inventors de l'airbag inicialment van ser homes, i aquests inventors de l'airbag van construir aquell sistema de protecció fantàstic fins que el van posar al carrer i el van fer servir dones i nens, i els primers van morir.
perquè no van calcular els pesos ni el que passaria amb les pressions. Doncs si ens pensem o si ho traslladem als algoritmes, els qui estan dibuixant el nostre futur, els qui dibuixen totes aquestes històries que estem comentant, més moltíssimes més, amb un 85% a empreses com Facebook són homes, amb un 90%, perdó, 85% a Google i 90% a Facebook són homes, amb un 80% dels acadèmics a les universitats són homes, i només un 20 són dones, i hi ha petits casos, hi ha una dona als Estats Units, Maria Clave, interessantíssima, que ha aconseguit revertir-ho amb educació, fent que entre les dones joves se sentin interessades per l'aprenentatge del coding, de la programació, i entrin als algoritmes. Però si no, com ho fem? Perquè al final són homes, com dèieu, benestants o mitja classe, blancs, són els que en diuen als Estats Units els bro, que són... Bé, aquests que és una mica perillós que només ells dibuixin el futur, no? Per un tema d'inclusivitat i de diversitat. Per això és tan rellevant que a la formació base, igual que a la formació a la base de les carreres vinculades amb els serveis socials, hem d'incorporar competències en coneixement, en recerca, en informació, en tecnologies, a les carreres tecnològiques hem d'incorporar formació en ètica, filosofia, història, és a dir, és tan necessari, perquè si no, des de la bona fe, perquè ja et dic, de vegades el privilegi el gaudeixes i no des de la mala fe, perquè és que no te n'enteres, no veus el privilegi. Però, bueno, nosaltres és la nostra obligació introduir mecanismes de correcció. Aquí, amb tot aquest tema de la perspectiva de gènere, paritat i tot això, jo crec que mereix una reflexió a la carrera de bioinformàtica. El 50% són dones. És cert. Llavors, quan tu te'n vas a informàtica o enginyeries o el que sigui i veus una majoria no absoluta, sinó absolutíssima d'homes, quan te'n vas a carreres on, malgrat ser tecnològiques, tenen una component social o de comunitat important, allà el número de dones es dispara. La segmentació horitzontal, hi ha segmentació vertical i segmentació horitzontal vinculada al gènere. Com que, ja ho hem dit, no? El patriarcal ens assigna la cura, ens anem a la cura. Posa-li bio al davant d'informàtica i te'n vas. I llavors te'n va cap allà. Sí, és això. Llavors hi ha reflexions d'aquestes de que possiblement, i jo crec que aquí tota la reflexió que estem fent com a societat i com a govern lligat a la paritat o les polítiques que estem fent amb les carreres científiques, ens estem equivocant radicalment. Movem-nos un pas més. Justament a preguntar al senyor Travado una altra cosa que sé que més li agrada i li interessa. M'agradaria saber si aquesta gestió, aquest repte que teniu, que tenim tots, però que teniu, ha de ser construït només des de l'empresa pública o amb aliances amb la privada, més enllà que el control pugui estar en mans de la pública i de més. I el senyor Travado sí que és un apassionat de Mariana Mazzucato, l'economista, que parla molt de la importància de reconèixer el paper de l'Estat i de tot el que ha fet per arribar on avui som. Expliqui'ns una mica la seva postura en aquest tema. No, bé, ho he intentat apuntar una mica a l'inici, no? El que ens planteja la Mazzucato i que a nivell europeu d'alguna mesura ja s'està desenvolupant és que els estats, lo públic, té una capacitat d'atracció important i l'únic que hem de fer és plantejar-nos missions, ella ho anomena com a missió, reptes. Anar a la Lluna va ser un repte que va transformar amb multitud d'esforç i de recerca moltes de les tecnologies que avui té la telefonia mòbil venen d'aquell repte. Aleshores ella diu, escolta, plantegem-nos uns reptes i traccionem amb molt recurs públic la recerca i el coneixement i el desenvolupament de dades i de solucions al voltant d'aquests reptes que em plantegem. Això em sembla que és una idea molt atractiva des del punt de vista de reduir aquest endarreriment de dècades que portem en aquest àmbit i que realment amb la mancança de recursos a més que tenim amb lo públic i com apuntava abans amb la complexitat de l'entorn que ens genera el mercat, que utilitza aquestes eines d'una manera extensiva i agressiva per aconseguir els seus beneficis econòmics, o utilitzem les mateixes eines com a mínim amb la mateixa intensitat o serem incapaços de gestionar lo públic per reconduir aquestes situacions. Per tant, és que ens hi juguem molt. I a més això genera confiança en lo públic. Tot el desencís que una part important de la societat té amb lo públic en part deriva de la incapacitat de lo públic de gestionar els problemes. Però si som capaços de demostrar que amb l'ús de la informació transformem les coses bé d'una manera sòlida, amb dades, dient que això és eficient, que això funciona, és que si no serem capaços de fer. Per tant, és un repte que ens porta, si l'acceptem,
l'acceptem, tenim oportunitats d'avançar. Si no l'acceptem, l'únic que anirà fent és empitjorar la situació, em sembla. Públic-privat? Com ho fem, això? Jo crec que ha de ser governança compartida. Bueno, el lideratge ha de ser públic, evidentment, però la governança ha de ser compartida perquè el coneixement de vegades no està en l'àmbit públic. I mira, jo que soc partidària que tot estigui pagat a capítol 1 de la Generalitat, hi ha coses que reconec que el coneixement no el tenim nosaltres, per tant l'hem d'anar a buscar allà on sigui, i en l'àmbit social és el tercer sector no lucratiu el que té molt de coneixement i molta experiència. Ara bé, l'agenda, jo entenc que l'hem de marcar les institucions, que som les que tenim la legitimitat per fer-ho, però és evident, i també ho hem dit, és a dir, o les institucions públiques, les administracions, donem resposta als problemes de la gent, o ja podem tancar, perquè ningú veurà que som útils a la ciutadania. Llavors, no només serà una crisi de prestigi, serà una crisi brutal, perquè tu no pots estar sostenint unes institucions que no treballen per tu, al contrari, que sospiten de tu, no? Com en l'àmbit del sistema de serveis socials a vegades passa, no? Sospita l'usuari i sospita el criteri dels professionals, i això és un drama. Jo ho he dit abans, que en la mateixa línia de governança compartida, però lideratge públic, no? Hi ha dues qüestions que voldria destacar. Una, reprenent el que parlàvem abans, d'aquesta qüestió de gènere, qüestió de classe, jo crec que també fins i tot en tot el tema tecnològic encara estem lluny de resoldre l'accessibilitat. Jo crec que aquest és un tema important perquè m'agradaria que no ens l'oblidem, perquè a vegades ens l'oblidem i qualsevol persona ha de poder tenir accés i no sempre això ho tenim present. Però jo, reprenent el que es deia, el tema també és el canvi de mirada. Jo penso que cada cop més en polítiques socials tenim molt clar que hem de poder avaluar l'impacte, avaluar el procés i avaluar el resultat. I poder canviar la mirada per articular respostes diferents penso que és la clau de tot plegat. Per exemple, quan nosaltres estem parlant de que lluitem contra la segregació educativa a la institució escolar, potser ens adonem que tenim molt poques eines, molt poques passarel·les d'informació per saber quins nens i nenes tenim en el món escolar que no responguin a la denominació necessitats educatives especials, sinó que responguin a situacions de vulnerabilitat econòmica. No les tenim. Si no les tenim, no podem acompanyar. Llavors jo crec que realment el que ens fa avançar és canviar la mirada, no? Si diem, i estic pensant en exemples molt actuals que estem treballant, si pensem, la cultura és una eina per reduir les desigualtats, per exemple, i es pot abordar de moltes maneres, però diem, i què tal si mirem a veure on viuen els nens i les nenes que van a les escoles municipals de música? Llavors, el canviar la mirada és el que et fa també, des d'exemples pràctics i necessitats d'avaluació i coneixement, forçar els sistemes. Perquè fer-ho de manera abstracta és molt complicat, però quan t'hi topes amb situacions que dius, ostres, no sabem això? No ho sabem. Si no ho sabem, com operem? Jo crec que és de la mà d'això. Em sembla molt interessant i aprofito per comentar una experiència que als Estats Units, a molts estats, no a tots, però a molts estats, tenen un concepte que li diuen, em sembla, intel·ligència activable i que precisament no són només dades i informació. O sigui, el que generen són un ecosistema de persones que són capaces de tenir dades, dialogar i fer. O sigui, i això suposa posar sobre la taula tota la gent que està treballant amb aquell problema, en aquella circumstància, i per tant jo crec que això és molt interessant, és a dir, hem de tenir dades, hem de dialogar sobre què fem amb aquelles dades, quins són les nostres prioritats i com les abordem, i després hem de fer i hem d'avaluar i que aquest cercle entre dades, diàleg i fer rodi ràpid. Si només fem tecnologia i dades no servirà de res, com apuntaven molts membres de la taula. Per tant, el que hem de fer és, i això no es produirà de forma esporàdica, ho hem de generar models de treball, models dinàmiques de treball on tots els implicats en aquells àmbits tinguin dades, puguin dialogar i fer. En 15 minuts els demanaré que traslladin alguna pregunta als convidats, ho dic perquè aneu pensant, perquè si no després ningú se'n recorda. Senyor Sallent. Sí, amb tot això que diem, jo crec que una de les coses que no estem fent bé és veure quines són aquelles dades que volem i podem utilitzar. Et poso un exemple. Normalment, si jo demano un ajut, el que em demanen és la meva declaració de renda, que és de l'any passat, en el millor dels casos de l'any passat, a la qual cosa no indica quina és la meva situació actual. Llavors, en molts àmbits, jo el que necessito és la informació d'avui, d'aquest mes.
I ens fixem en termes històrics perquè normalment jo aconseguir les dades del que he cobrat aquest mes era complicat. Ara la Seguretat Social, ja no dic Hisenda, sinó la Seguretat Social espanyola, ho sap perquè a més saben si he cobrat o no he cobrat. Per tant, hem de veure com anem lligant tota aquesta informació. Possiblement al professor dels meus fills li interessaria saber si a casa ens estem divorciant o si jo estic a l'atur. Cuidado. I jo aquesta informació he de veure quina és aquella que jo vull donar o no donar. I això és un tema cultural molt important. Dos exemples. A Holanda, no sé com està, pels Països Baixos, el tema dels comptadors intel·ligents es va aturar per un tema de privacitat. La societat no va admetre que les companyies elèctriques de gas i d'aigua sabiguessin el consum. I feien referència a Anna Frank, perquè deien haguessin pogut detectar-la el mateix dia. El tema de que un metge pugui mirar a la història clínica d'un altre en allà és molt més restrictiu que no passen aquí. És a dir, el concepte de privacitat de les meves dades són meves, en aquest cas als països nòrdics, és molt diferent que aquí. I hem de ser capaços de definir aquest model i de que la gent doni consentiment o no per utilitzar tot això. Com diu un amic, és més fàcil donar un òrgan que donar una dada. Jo em puc fer donant d'òrgans entrant a la meva salut i fent un clic. I ho faig ràpid. En canvi, donar les meves dades, ja no per recerca, sinó senzillament perquè el meu assistent social sàpiga si estic malalt o a l'inrevés. He de fer un consentiment informat que encara que resulta que no el puc signar biomètricament, sinó que l'he de fer a mà. Clar, hauràs de fer-ho en paper i entrar-ho per registre, que és la cosa més absurda que hi ha el 2019 a Catalunya. Sí, doncs resulta que aquí, dels problemes que tenim, és que com que els nostres juristes són més primirats que la de la resta d'Europa, resulta que no puc fer un consentiment amb signatura biomètrica i emmagatzemar-ho electrònicament, sinó que ho he de fer en paper. I no sé si en paper carbó, és autocopiar. No estem lluny, eh? L'altre dia em vaig renovar el DNI i em van exigir que pagués en metàl·lic. No tinc. És que aquí la policia no cobra si no és en metàl·lic. Vull pensar que el quadre al final del dia que no desapareixen unes quantes monedes per allà al mig. Bé, sí com sigui, una pregunta amb això. Però per mi també això té a veure en el cas del sistema de serveis socials, quin és l'origen històric del sistema, perquè el sistema de serveis socials, i ara soc molt bèstia, però tendeix a sospitar dels usuaris i del criteri de les professionals. Llavors, quan venen usuaris al sistema de serveis socials, sempre pensem que ens volen timar, no? Llavors, clar, els hi fem entrar documents per registre i que a més els portin 25 vegades si pot ser i que ens els portin en diferents dies i a diferents professionals, no? Perquè sospitem, no? Tu vas al sistema de salut i no has d'entrar res per registre. T'atenen al CAP, al CUESP, en un hospital i tu, evidentment, perquè és un dret subjectiu i garantit, tu vas al sistema i el sistema t'atén. I després, en relació a les professionals, sospita a les professionals. Per tant, tenim professionals que han de justificar fins a l'últim cèntim o l'última decisió d'aquella intervenció que han fet amb aquell usuari. Quan al sistema de salut això no és així. I la comparació és molt crua, però és així. Una persona amb pràctiques sexuals de risc que contregui l'hepatitis B, se'n va, està cansada, no es troba bé, se'n va en el seu CAP, fan una analítica de sang, ostres, has contret l'hepatitis B, mira, què pot haver passat? Ostres, doncs sí, mira, doncs escolta, amb la propera vegada preservatiu, no? En un lloc on et facin tatuatges que no sé què, tal, bueno, i una pastilla, què val? 4.000, no sé què val la pastilla, però 5.000 euros la pastilla de l'hepatitis B. I aquí no es qüestiona ni a l'usuari ni a la professional que li dona la medicació, no? En canvi, en el sistema de serveis socials sí, llavors tenim la paradoxa més bèstia, que és que quan tenim tecnologia disponible fem àtoms entrats per registre. Però fem l'exercici que estava fent el senyor Senin, que em sembla interessant, que és amb què ens estem equivocant, que això sempre va bé. Però per mi l'equivocació és aquesta, també. És el punt des d'on parteixes. Llavors, aquí tens el Sir Humphreys, que deia el Josué, que ho ha dit molt finament. Llavors, clar, com que tenim un sistema basat en això, tenim Sir Humphreys que el que volen és assegurar-se en això. Però hi ha una part d'això que també feia una estratègia comuna,
falta que tots creem aquesta estratègia. Ho dic perquè, per exemple, aquesta setmana, que és la setmana de Smart Cities, un tema que tothom parla, qualsevol ciutat es necessiten uns certs estàndards perquè això passi, perquè si tot està captiu per una ciutat i per l'altra és com si a l'empresa el que t'ha fet la web té el control i el dia que te'n vols anar i dius que me l'actualitzin, no, ho fas amb mi o no ho fas, diguéssim, no? El tema social jo crec que d'una banda pot faltar l'estratègia, evidentment, jo crec que pesa el que s'està dient, que les persones pobres tenen la culpa, entre cometes, llavors al final el professional sembla que és el que ha de garantir que aquesta persona realment sigui entrem en una certa perversió, que crec que hi ha experiències, de, per exemple, justificar la despesa que tu has tingut mitjançant una aplicació, una app, amb el mòbil, i que això pot comportar que a aquesta persona se li puguin donar els aparells, els dispositius perquè ho faci, però això és una inversió i això a vegades encara a l'àmbit social ens costa entendre que avançar cap aquí és un guany per totes, i per tots, perquè al final no només és més àgil, és menys estigmatitzant, empodera molt més a la persona, vull dir que però encara algú et diu, ostres, i els hi heu donat un mòbil? Sí, clar que els hi hem donat un mòbil. Perquè a més de pobres han de ser desgraciats. Sí, clar. Llavors jo penso que efectivament hi ha d'haver una estratègia, però que és una estratègia que no va, com sempre crec, quan dèiem al principi, la tecnologia no és neutra, clar, l'estratègia no és asèptica, l'estratègia s'ha d'entroncar amb una mirada diferent i amb una mirada nova i que posi realment el sistema de serveis socials al mateix nivell que altres sistemes, que aquesta universalitat sigui real i que aquesta mirada sigui no basada en una culpa, en un estigma, on tothom està una mica entrant en un cert, d'alguna manera estem en un cul de sac que no pot sortir, jo crec que aquest és el tema. Senyor Sallent, una pregunta relacionada amb el que ens deien abans. Les dades, el control de les dades, no podem fer que realment el tingui l'usuari perquè justament pugui controlar millor què se'n va. És a dir, que tinguem una espècie de contenidor, com dèiem, o un API o un software. No, escolti, jo veig, igual que quan vas a qualsevol aplicació, amb qui l'esteu convertint? Doncs amb aquest no vull, amb això no vull. Claríssim, és a dir, jo el projecte de la cooperativa de dades, el concepte que hi ha al darrere, jo el trobo magnífic. Però fa un any una persona d'Estònia, del govern del Departament de Salut d'Estònia, parlàvem del tema de blockchain, no? I d'això que està tan de moda, que el blockchain et permet la confiança, el no sé què, i em va dir, és que us esteu equivocant de concepte. El problema és que la gent no confia en el teu govern i li vols posar blockchains perquè confien, però el problema de base no és el blockchains, el problema és que ningú confia en el govern. Llavors, jo, per què he de controlar? O sigui, jo confio en el meu govern, i aquí ja no té temes polítics a banda, si jo confiés en el meu govern, en el meu estat, amb l'ús que fa de les meves dades, perquè necessito saber constantment què fan i què no fan, perquè a més, en molts casos, l'ús d'aquestes dades sóc incapaç de comprendre'l, sobretot en l'àmbit de recerca. El model finès que van aprovar el mes de juny, ostres, han creat un organisme, si no m'equivoco, depenent del Parlament, que és qui supervisa, regula, tot això, i ningú té absolutament cap problema, perquè confien en una comissió o en un estament del Parlament. Aquí ens diuen que les meves dades les farà, més igual si és el Parlament català, espanyol o d'on sigui, dic, alla ja! És a dir, jo vull saber cada dia què fan amb les meves dades, sí, perquè tenim una manca de confiança. Això ja seria llarg i ens hauríem de preguntar per què la tenim, i potser tindria moltes respostes. Igual és un mecanisme clarament de defensa, perquè diguem que sempre hem tingut l'estat en contra, però al final, hem de buscar-nos mecanismes de protecció i cada vegada més forts, perquè tot aquest àmbit de les dades està agafant un valor polític, estratègic, però també econòmic. Sabeu quan es paga una història clínica en el mercat negre? Algú té idea? $300. Com a mínim, si ho dic perquè si alguna vegada passeu apuros, $300 us el podeu treure. Aquest és un segon exemple del valor de les dades. Imatge mèdica, escàners, tot això, els fabricants tenen tan clar que el valor ja no és el propi hardware ni el software, sinó la dada, que estan regalant equipaments en els països africans a canvi de quedar-se amb les dades mèdiques de tots els seus ciutadans. O sigui que prefereixen tenir escanejada tota la població africana i regalar el hardware i el software. O sigui que, això té un valor econòmic intrínsec, no és allò, $300.
Ho podem cotitzar. Però això és evident, Facebook té servidors a Alaska i a 1.000 llocs i treballadors actualitzant-nos tot. I llavors ens hem de... Clar, quan resulta que jo me'n vaig a Google, faig servir tota la seva suite, el seu correu, el seu no sé què, diu, és que és gratis, jo sóc el preu. Evidentment. Llavors ens estem acostumant a que tot aquest nou entorn és gratuït. Això en l'àmbit analògic, poques coses eren gratis, no? I a casa sempre et deia, malfia-te'n. Quan algú et dona alguna cosa gratis, alguna cosa vol. En l'entorn digital ens hem acostumat a la gratuïtat. Hòstia, doncs llavors resulta que el preu soc jo. I en l'àmbit... I això, aquest concepte no hem estat capaços de traslladar-lo. I quan parlaves de formació, aquest civisme digital, de ser conscient de tot aquest entorn, no estem parlant de competències de skills mecànics, estem parlant de com comportar-nos. Però és que els treballadors públics també hem de fer aquest salt. En l'àmbit de salut hem començat a definir totes aquestes característiques, els skills que necessita un professional, i esperem aviat poder-ho fer també en l'àmbit social. Us poso un exemple. Els companys de Suècia que estan fent servir cada vegada més tot el tema de la telemedicina per salut mental, el que ens deien és que canvia radicalment, perquè jo abans tenia el meu pacient al costat, no sé si hi ha hagut o no, però diu, és que ara li faig la consulta amb un mòbil, jo estic aquí, ella està allà i amb un mòbil faig la consulta és radicalment diferent. L'atenció, la manera, totes aquestes eines ens canvia la manera de treballar. En l'àmbit de salut ho tenim clar, en l'àmbit social evidentíssim també, i això vol dir que tots els professionals que surten els hem de donar unes competències diferents, i a tots aquells que tenim els hem de reciclar, els hem d'ajudar a fer això, cosa que no és ni fàcil ni evident. Mira, el 60% del temps de les professionals de primària de serveis socials està dedicat a feines de gestió i de coordinació, i dels EIA és el 80%. Això vol dir que la intervenció és només un 40 i un 20%. Fer que les professionals canviïn el seu temps de treball en fer intervenció en un 80% en lloc en un 40% és un canvi brutal, i permetrà que puguin treballar en allò que pertoca i desburocratitzar, posant sistemes d'informació allò que ara és tracció animal, diríem, no? Però aquesta realitat és una realitat que la bona i mala notícia és que és comuna a tots els països europeus en relació als serveis socials, no? És a dir, fa poc vam estar a Berlín amb una trobada de la xarxa europea de serveis socials precisament per treballar sistemes d'informació, i la realitat era la mateixa, és a dir, que poca compartició de dades, la primària de serveis socials molt segmentada, no comparteixen dades entre ells, no comparteixen dades entre sistemes, i que per tant l'estructura, no? I el canvi de les professionals, de les competències de les professionals, o sigui, el canvi estructural del sistema i el canvi de les competències de les professionals perquè puguin treballar de manera alineada és un canvi que s'ha de produir a nivell europeu, no? No és només un canvi a nivell local, que ho ha de ser, però també és un canvi a nivell estructural dels propis sistemes. Aquesta compartició de dades socials i de salut que estem fent entre el Departament de Salut i l'Ajuntament de Barcelona és capdavanter a nivell europeu. És a dir, fins ara ens hem estat queixant i ens hem estat autoflagelant, però també portem bones notícies, no estem tan mal. Hi ha projectes que són capdavanters. O sigui que... el projecte que comentava de segmentació, d'introduir una eina de cribatge, l'SSMCAT, que l'introduirem a tota la primària a partir del mes de gener. Sempre posen noms sexis, trobo, SSMCAT. Bueno, és perquè Self-Sufficiency Matrix, que ha estat a Catalunya. Llavors, aquesta eina, que a partir del gener ja estarà disponible per tota la primària de serveis socials, és finalista d'un premi que el mes del 6 de desembre anem a Brussel·les. És a dir, malgrat el que hem estat dient, anem bé. I ja anem amb la gent que segur que té alguna pregunta. Primer, en l'acció social els palabros ens encanten, som endogàmics de mena, no, ho som tots, això és un altre tema per un altre debat, que té a veure més amb la comunicació. No, jo per parlar també i per tancar, jo crec que fins i tot ara s'ha esmentat una de les majors perversions del sistema, que és que les professionals fan més tràmits que acompanyament. I en aquest sentit nosaltres sí que vam generar l'oficina de prestacions, que el que fa és justament trametre les prestacions i per tant desburocratitzar l'acompanyament, i jo crec que aquesta és la línia, perquè al final tu el que tens allà és normalment una professional, a vegades és un,
que el que s'ha format i el que va ser el seu tronc motivacional no estava vinculat a la burocràcia. I l'estàs fent fer burocràcia i control social, al final. Que hi ha una part de racionalització de recursos que evidentment és necessària, de supervisió, però hi ha una part que ja és esbiaixada. Jo crec que això també està en el core de tot el que estem parlant. Sí, nosaltres hem fet el test social. És que és això, nosaltres tenim un tramitador social, un tramitador electrònic que de fet la idea és que totes les 27 prestacions que gestionem des del departament estiguin en aquest tramitador per precisament desburocratitzar, i ens queda la feina de desburocratitzar la primària de serveis socials i la secundària també, però la primària de serveis socials és evident perquè tenim una primària de serveis socials que està fent de gestora dels impagats de les companyies subministradores, o que tenim professionals, com deia la Sònia, formades amb unes competències i que al final el que fan és tramitar, i això no és intervenció social. Bé, sigui com sigui, ens quedem amb que no estem tan mal. Això, de moment, sembla que alguna cosa tenim, amb què estem treballant per prevenir. Encara no ho tenim fet, però a poc, i d'aquí 6-7 mesos tindrem alguna notícia. No sabem quina, però alguna i abans. Que no esteu tan malament tots, que us parleu bastant, us falta una mica de comunicació. I ens estimem més, encara. Us estimeu molt, això està molt bé. Que treballem, o que voldríem tenir la interconnectivitat, interoperabilitat que tenim amb la salut, també amb el sector social, i amb això també estem, que mirem de prevenir en comptes de pal·liar. Estem fent coses. Ara m'agradaria que sigueu vosaltres qui us pregunteu el que us agradaria saber, qualsevol d'ells. Aviam si tenim algun voluntari per aquí que arrenqui, perquè sempre costa trencar el gel. Mira, per aquí, si tenim un micròfon, ja t'ho agraeixo, l'hem hagut de pagar, perquè normalment no surt ningú, llavors si en tens un pagat... És el que es llegeix els termes i condicions. Exacte. Hola, se'm sent? Jo soc en Marc Torrent, soc tecnòleg, aviso, ja perquè la pregunta que després, sí. Jo dirigeixo al Centre d'Excel·lència de Big Data de Barcelona. Jo vull fer una pregunta, em permetreu 30 segons de reflexió. A mi el que em preocupa moltes vegades en aquestes taules, que les trobo magnífiques per continuar avançant, és que a vegades surten un pèl massa missatges, un pèl, no sé, què podríem dir, sensacionalistes, no? Per exemple, jo no estic gens d'acord en que la tecnologia no és neutra. La tecnologia és neutra. Ara, la implementació que nosaltres com a humans en fem i l'ús que en fem pot ser no neutra. La tecnologia, o sigui, deep learning, ara mateix està demostrat que arribem per sobre del 95% de cures, perdoneu els anglicismes, de precisió amb imatge, no? Vull dir que supera el que una persona, un expert pot fer. I després, clar, jo no conec ni un jutge, i n'hi ha molts que surten per la tele últimament, que tinguin la categoria de neutres, no? Llavors, el que a mi em preocupa, i sé que tots vosaltres esteu tirant endavant iniciatives collonudes i realment rellevants, i amb molt esforç i molta implicació, és que amb debats d'aquesta tipologia, o com amb la premsa, ens deixem emportar per alguns dels exemples, no? Un dels últims llibres que em vaig llegir és David Rock, Your Brain at Work, que a més diu que quan la gent s'enfoca cap a solucions i no cap a problemes, és molt més creativa, molt més col·laborativa i arriba molt més enllà, no? Llavors la meva pregunta és realment quin és l'estat dels equips, de les administracions, de totes aquestes associacions quan s'enfoquen cap al futur, perquè si jo el que em faria por és que aquests desenes d'anys que tenim de diferència entre la privada i la pública, si ens enfoquem molt en aquests reptes i no realment amb les solucions, que al final hem tocat una mica, ostres, aquest 20%, 80% que ens estem dedicant a coses que no aporten valor i la tecnologia ens podria ajudar. Quines són aquestes discussions i com s'està enfocant realment perquè aquesta diferència no es vagi incrementant? Mira, nosaltres una de les coses que volem fer a nivell operatiu és que Estia, que és el sistema d'informació que tenim per la primària de serveis socials que sponsoritza el departament, actualment sistema primària de serveis socials, hi ha 105 àrees bàsiques de serveis socials, són tots els consells comarcals més municipis de més de 20.000 habitants, n'hi ha 105 a tot Catalunya amb el proper contracte programa, que és l'eina, és el contracte, el conveni interadministratiu en el que el departament finança els serveis socials de primària especialitzada a tot Catalunya, amb els ens locals. Ara en tindrem, el proper contracte programa en tindrem 107, no?
sense una funció de lideratge per part del departament, el que hi ha són 105 o 107 maneres d'atendre la primària, de proveir serveis, etc. Des de l'Ajuntament de Barcelona, que lidera, que des d'una perspectiva absolutament empoderadora, fins a altres ens locals en els que la seva perspectiva és una altra, legítima però no compartida, i per tant és una altra. I en els àmbits dels sistemes d'informació actualment hi ha 12 aplicacions a la primària de serveis socials. Nosaltres volem que, de la mateixa manera que a la primària de salut n'hi ha una, hegemònica, que és l'ECAP, que l'última vegada que vaig parlar amb el Pol Pérez del Departament de Salut estava al 90% de la primària, nosaltres volem que sigui ESTIA, que és el sistema d'informació que nosaltres sponsoritzem. Ara bé, és un sistema que ara està gestionat per l'OC i el que ens proposem és, estem en un procés ja de transició en el que l'any que ve gestionarem ESTIA nosaltres per millorar aquest sistema d'informació. Això és una de les qüestions que trobem que és rellevants i que, a més, tota la primària de serveis socials pugui compartir informació entre si, de la mateixa manera que ESTIA no sigui una llibreta digital, sinó que sigui molt més. Una altra de les qüestions que ens plantegem és la desburocratització de la primària en relació al paper de gestora dels impagats de les subministradores. La llei 24/2015 de pobresa energètica i emergència habitacional és un gran pas perquè genera un dret que no existia, un dret subjectiu, que és el dret a que no se'ns talli l'energia als subministraments quan no els podem pagar, però això ha situat en la primària de serveis socials un paper de gestora dels impagats de les subministradores que no li pertoca a la primària. Ja estem en un procés de negociació de conveni amb les companyies subministradores i amb les entitats locals, a banda i banda, per poder crear un òrgan gestor que pugui gestionar això i perquè les companyies subministradores no li passin a la primària informació que ara li estan passant i que les treballadores socials, les educadores socials de la primària ara estan fent. Fa 3 anys o 2 anys i mig, abans que la consellera Bassa fos injustament empresonada, vam aprovar una ampliació dels professionals de la primària de serveis socials per posar un suport administratiu que pogués fer aquests tràmits. És a dir, tot això són qüestions que nosaltres fem enfocades a reduir aquesta càrrega de burocràcia que, per exemple, hi ha a la primària de serveis socials, però no és suficient. Tot això que hem fet i això que preveiem fer no és suficient i ens caldran altres eines. Sí, jo crec que, per no repetir-me, perquè jo he anat posant exemples que són, i després també s'han posat d'altres exemples que guarden relació en aquest cas amb l'actuació de l'Ajuntament de Barcelona, i que jo penso que estan molt vertebrats en temes que han sortit, com la desburocratització del model, l'apoderament de la ciutadania, la construcció de comunitat, però sí que penso que té a veure també amb com fas de la innovació el motor i el nucli de les teves actuacions. No només, però penso que això és clau, perquè avui, per exemple, estem parlant d'interoperabilitat, però podríem parlar també de tot el tema dels robots, d'intel·ligència artificial, o sigui, podríem parlar moltes coses i al final, i a més tenim aquí el director d'innovació, també a membres de l'equip, vull dir que al final que la innovació sigui concebuda com a quelcom necessari per avançar, replantejar pràctiques, definir noves fites i assolir una altra mirada molt més global del que és la desigualtat i la promoció de la ciutadania, jo crec que és clau. Fantàstic. Alguna pregunta més? Nosaltres treballem en 2 àmbits. Un és el tema de la interoperabilitat, i estem aquí treballant el tema de la interoperabilitat en l'àmbit social, és a dir, en la definició, igual com en salut tenim l'ESNAMED-CT i altres estàndards que són els que et permeten estandarditzar tot el llenguatge, estem fent la mateixa feina en l'àmbit social. Aquest és un dels principals àmbits. L'altre és també tot el que pertoca a intel·ligència artificial. Estem mirant, molt focalitzats, és cert, en l'àmbit de salut, però que és una cosa extrapolable a la resta dels entorns, com des de l'administració es compra intel·ligència artificial. Tan senzill com això, és a dir, quins són els criteris, com la instal·lo, com és interoperable en la resta de sistemes, com faig que la intel·ligència artificial sigui sistèmica. És a dir, en l'àmbit de salut, per exemple, ens trobem en què tinc un hospital molt gran, com pot ser Vall d'Hebron o el Clínic, però després tinc el de Capdavànol, que és el més petit. El que vull és equitat, que el metge de Capdavànol pugui utilitzar exactament igual la intel·ligència artificial que una persona d'aquí a Barcelona, pensant que cada hospital té el seu sistema d'informació, igual com amb l'àmbit social, amb l'àmbit hospitalari em passa el mateix. Ostres, i el que volem és analitzar això, com comprem intel·ligència artificial en l'àmbit de salut i després agafar i dir, escolteu, i en l'àmbit social es pot fer una traslació cap aquí. Vinga, jo crec que tenim temps per una pregunta, si pot ser curta, no l'afegir, tampoc et vull pressionar ara.
i amb això ja... El problema són les respostes. Sí, és veritat que hauria de dir la pregunta fes-la llarga, les respostes que siguin curtes. Fem-ho així, si vols. Bueno, la pregunta serà curta. Perfecte. Soc Joan Oliver, director de l'Institut de Robòtica per la Dependència. Com haurien de ser els nous projectes que s'estan iniciant des de l'àmbit social, des de les entitats, perquè siguin interoperables amb salut i amb benestar social de cara al futur, perquè aquest treball que esteu fent ara nosaltres puguem ja, quan abans millor, tenir-lo present, incorporar-lo i que el que estem fent ara pugui ser treballar conjuntament, proveir-vos informació i rebre informació vostra. És fantàstic acabar amb una pregunta d'examen, diguéssim. No, nosaltres, de fet, com ho he comentat al principi, estem treballant amb un pla estratègic de serveis socials que, entre d'altres coses, el que volem és treballar amb que el sistema de serveis socials sigui un sistema universal de cobertura global, que sigui fonamentalment preventiu, primarista, comunitari i que sigui equitatiu. Per tant, tot allò que treballi cap a la prevenció, cap a atendre més persones abans per atendre menys persones després, és la nostra prioritat. És a dir, nosaltres no deixarem d'atendre les situacions de cronicitat, criticitat i agudesa, no? Però hi ha una qüestió que és molt rellevant, que és perquè el sistema de serveis socials ens pugui atendre a totes al nostre cicle vital, necessitem un sistema de serveis socials que sigui preventiu. I quan pensem en robòtica i intel·ligència artificial, necessitem prevenció, que compleixi els estàndards que hem estat dient, ètica, biaixos, etc. Algun altre afegitó? Bueno, jo crec que possiblement jo he passat molt per sobre amb el tema de la interoperabilitat semàntica, tècnica, de processos, de temps. Jo crec que a més faig un petit banner publicitari, però nosaltres a la web tenim informació concreta sobre aquests aspectes. Si veiem aquests aspectes, que són els que després determinen que siguem capaços o no de compartir aquestes dades, segurament si comencem projectes de manera compartida és molt més fàcil. Si la governança ja l'establim des del principi i col·laborem, és molt més fàcil que quan hem de fer traslacions. El que passa és que aquí entrem o entronquem amb l'altre debat que hem tingut del diàleg interdisciplines, els permisos el per a què de cada una d'aquestes coses que compartim, però jo crec que hem d'avançar cap a un altre tipus de governança, això penso que és la clau. Podrem fer més preguntes, però fent un cafè, que també sempre està bé. Meritxell Benedí, directora de Serveis Socials, Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, gràcies per compartir aquesta estona. Sònia Fuertes, comissionada d'Acció Social de l'Ajuntament de Barcelona, moltes gràcies. Senyor Josué Sallent, director de la Fundació TIC Salut Social, moltíssimes gràcies. I senyor Xavier Travado, vocal de la taula del tercer sector, moltíssimes gràcies. Gràcies a tots vostès. Gràcies a tots els ponents i com deien ara, passarem a una pausa per agafar forces que serà de 30 minuts.